Bona tarda a tots i a totes. Com a qüestió prèvia, voldríem mostrar la nostra absoluta solidaritat amb el poble de Palestina i amb la vaga general convocada en el dia d'avui, que ha estat resposta als més de 60 assassinats, i creiem que es fa necessari remarcar que estem parlant de 60 persones assassinades, i els més i les més de 2.400 ferits i ferides. Ferits i ferides provocats, evidentment, pel fet de no deixar ni tan sols fer una protesta com la que ahir s'intentava fer efectiva per un exercici absolutament provocatiu com és que l'ambaixada dels Estats Units es volgués traslladar a Jerusalem. Volem, això sí, també destacar que no es tracta únicament d'unes determinades pràctiques del govern de l'Estat d'Israel, sinó que la normalització de relacions polítiques per part, de bona part, per no dir la majoria, d'estats del món en relació amb el govern d'Israel, a dia d'avui l'estat d'Israel, evidentment faciliten que es donin aquestes pràctiques i fins i tot ja es normalitzen. Si en el dia d'avui haguessin tingut ahir 60 assassinats i més de 2.400 ferits a qualsevol punt de l'Europa occidental, avui la dimensió que tindria això seria absolutament diferent a la que té que hagi estat comès per Israel i que ho hagin patit o ho hagi patit el poble palestí. En relació a la investidura o al procés d'investidura que es ve donant durant les darreres hores i que es farà efectiu durant els següents dies o durant les properes hores. Primer, volem insistir en que algú ens haurà de dir, a dia d'avui encara, si el que venen a fer o el que vindrà a fer el nou govern és gestionar una autonomia o el que vindrà a fer el nou govern serà construir una república. Nosaltres ho tenim absolutament clar. Venim insistint en la necessitat de desenvolupar allò que és procés constituent. Únicament vam veure el senyor Torra fer referència expressa al procés constituent sense que ens digués en cap cas com s'anava a desenvolupar. Nosaltres tenim molt clar que ha d'haver-hi participació ciutadana, però que això, amb independència que sigui el conjunt del poble de Catalunya qui determina aquest procés constituent, han acompanyat d'un compromís de les institucions. I un compromís de les institucions, evidentment, és el compromís polític de que el Parlament de Catalunya, els diputats i les diputades del Parlament de Catalunya i el seu govern faran efectiu també aquest procés constituent. Parlem també d'assemblea d'electes i demanem exactament el mateix. No val simplement en referir a assemblea d'electes, sinó que necessitem que ens concreti la proposta. Des de la CUP Crida Constituent venim insistint en la necessitat de no separar lluita nacional i lluita social. Estem d'acord de que, evidentment, les lleis suspeses o anul·lades pel Tribunal Constitucional s'han de recuperar, però no serveix únicament amb això. Es fa necessari tot un procés d'anar a donar respostes immediates als problemes que tenen les majories d'aquest país, a dignificar, a fer efectiu una realitat justa sobre la majoria del país i sobre la totalitat del país. No podem tenir un procés de construcció de república amb un 20% dels catalans i les catalanes al llindar de la pobresa. Per tant, no únicament recuperar lleis suspeses anul·lades, que per suposat estem d'acord, sinó també desenvolupar nova normativa progressista que doni resposta a aquestes realitats que patim bona part del país. Dient també control de les infraestructures. L'aigua, el gas, l'electricitat, les telecomunicacions no les podem tenir en mans d'empreses que l'únic que volen és el benefici a final de mes o el benefici a final d'any, i a banda, empreses que ja han manifestat expressament el seu boicot amb un procés democràtic, el seu boicot amb una efectivitat de la República Catalana. I insistir, sobretot, en polítiques redistributives. Al llarg de tot el procés de negociació que van tenir en Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, des de la CUP Crida Constituent vam arribar fins i tot a posar damunt de la taula 25 pàgines amb propostes. De les mateixes, hi ha moltes que, amb independència de la intervenció que patim com a país i com a administració, es poden fer efectives i, per tant, alternatives clares per les classes treballadores i per les classes populars. La CUP Crida Constituent no ens podem oblidar ni un segon de la situació de repressió que patim dels nostres exiliats, les nostres exiliades, dels presos i les preses polítiques, d'aquells treballadors i treballadores públics que pateixen quotidianament en la seva impossibilitat per desenvolupar la seva feina a l'administració catalana i pràcticament de la gran part de la societat catalana que pateix aquesta repressió en diferents nivells. Això sí,
volem insistir que la repressió ni va començar amb el 155, és molt anterior, ni finalitzarà en el moment en el qual formalment es deixi sense efecte aquest 155. Volem, això sí, també remarcar una idea que ja havíem anticipat, que és que la conformació de govern per si mateixa no tenia per què significar que finalitzés el 155, però a la vegada també que la intervenció que té el Principat de Catalunya es va donar molt abans del 155. Recordaran vostès el que significa des d'un punt de vista econòmic el FLA, recordaran vostès l'acord per part del govern espanyol per intervenir econòmicament l'administració catalana de la Generalitat de Catalunya des de setembre del 2017, i en l'àmbit repressiu judicial, el que significa la macrocausa que hi ha al Tribunal Suprem, i també, encara que no és en sentit estricte judicial, l'actuació permanent del Tribunal Constitucional, que evidentment cada vegada que ha de fer una nova intervenció en relació a Catalunya és amb més repressió pel conjunt del nostre poble i de manera molt especial pels i les nostres representants polítiques. Volíem també fer una primera valoració d'urgència sobre el que ha estat la roda de premsa realitzada ara fa uns minuts, tant pel president Puigdemont com l'investit president senyor Torra. En primer lloc, volem destacar que el principal objectiu o el primer objectiu per la CUP Crida Constituent no és el diàleg amb l'Estat espanyol. Recordaran que en aquesta roda de premsa s'ha insistit i s'ha manifestat fins i tot tres vegades que el principal objectiu era el diàleg amb l'Estat espanyol. Per nosaltres el primer i principal objectiu és l'exercici del dret a autodeterminació del poble de Catalunya. I de fet pensaven que com a mínim formalment aquest també era el principal objectiu tant de Junts per Catalunya com d'Esquerra Republicana com del seu president investit com del proper govern, però ens ha semblat entendre d'una manera molt clara de la roda de premsa que s'ha realitzat fa uns minuts que no era aquest el seu principal objectiu, el del dret a autodeterminació, sinó el del diàleg amb l'Estat espanyol. Nosaltres mai negarem que s'ha de parlar amb tothom i per suposat que hi haurà un moment que s'hauria de parlar amb l'Estat espanyol, però és aquest, l'Estat espanyol, a través de l'aparell de l'Estat i a través de l'actual govern espanyol, qui nega permanentment la negociació, qui nega permanentment qualsevol expressió del dret d'autodeterminació. Que ningú s'equivoqui, el dir que estan disposats a parlar no significa realment diàleg, i que ningú s'equivoqui, que diguin que estan disposats a parlar no significa que respectin una qüestió fonamental com és el dret a l'autodeterminació. Per tant, per nosaltres el principal objectiu és, en tot cas, el de fer efectiu el dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya i no pas el diàleg. I diem d'una manera molt clara que pensem que això és una renúncia des d'avui que s'està fent per part de l'investit president senyor Torres. Senyor Torra, perdó. També ens ha cridat poderosament l'atenció l'esforç que s'ha volgut posar per part del senyor Torra en justificar-se com gran defensor de la Unió Europea, per cert, res a veure amb Europa, no podem parlar d'una manera confusa d'Europa i de la Unió Europea, el senyor Torra del que parlava era de la Unió Europea, i a justificar permanentment la seva adscripció incondicional a la Unió Europea. No ens trobaran a la CUP Crida Constituent, però més enllà d'aquesta adscripció, el que sí que volem ressaltar és que si algú pensa que el dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya tindrà el seu origen en moviments que ens donin dins de la Unió Europea, és que encara no ha entès el que significa autènticament la Unió Europea. Pensaven que ja el conjunt del poble de Catalunya així ha vist que en els darrers mesos el comportament de la Unió Europea era inequívoc de no preocupar-se en cap moment pel que podia ser el reconeixement del dret a l'autodeterminació de Catalunya. I el que sí que tenim molt clar és que aquest dret vindrà, com sempre s'ha donat, amb l'exercici de l'autoorganització del nostre poble. I evidentment, si parlem d'autoorganització, no volem oblidar-nos avui, 15 de maig, del que va ser un moviment explosiu, democràtic, horitzontal, assembleari, participatiu, crític amb la societat que vivien, que es va iniciar justament avui fa uns anys. Volem recordar-nos, ho fem amb el respecte i l'autonomia que mereix aquest moviment, però que sempre l'hem reconegut com un element en valor i que va transformar la situació política que vivia no únicament l'Estat espanyol, sinó el conjunt dels països catalans. I per anar acabant, amb dues qüestions. La primera, una de les idees que també s'ha repetit en dues ocasions a la roda de premsa, se'ns ha dit que la pilota ara està en la taulada o a la taulada de l'Estat espanyol.
No sabem si ben bé això és un símil futbolístic, però el que des de la CUP Crida Constituent dient que no es tracta d'anar a posar la pilota a la taulada de l'estat espanyol, sinó de que sigui el poble de Catalunya qui fixi les seves normes, les regles de joc, per tant, i qui fixi el terreny de joc. Pel que veurem les properes hores, la conformació d'un nou govern. Vam veure ahir com es parlava de república feminista, tant per part de Junts per Catalunya com per part d'Esquerra Republicana de Catalunya. Doncs mirin, no es tracta de parlar únicament de república feminista, sinó de fer polítiques en línia de república feminista i en línia de feminisme. Sí que si el que ens anem a trobar és allò que sembla que són els noms que apareixen a les travesses dels futurs consellers i conselleres, doncs ja hauran vist la poca presència de dones en aquests departaments i, per tant, diríem que allò que ens va emplaçar teòricament com a república feminista, en el primer moment el que trobem és un govern autonòmic i patriarcal. Per tant, res a veure amb allò que ens estava emplaçant ahir. I ens preocupa encara més que s'hagi expressat el terme desescalament del conflicte a la roda de premsa avui. No es tracta d'anar a renunciar el que significava l'1 d'octubre, no es tracta de rebaixar el dret a autodeterminació, del que es tracta és d'exercir-lo. Això seria contrari a aquest plantejament que hem sentit el dia d'avui, el que significava l'1 d'octubre, però també a la voluntat que va expressar la majoria del poble de Catalunya el 21 de desembre. Per tant, des de la CUP Crida Constituent, ahir se'ns emplaçava per part del president investit electe o electe investit, senyor Quim Torra, a que aixequessin la bandera vermella, a que traguessin targeta vermella, i nosaltres venim, després de la primera roda de premsa que ha fet Puigdemont i el senyor Quim Torra, a ensenyar targeta vermella i aixecar vermella la bandera. Per nosaltres no es tracta únicament d'una targeta, sinó del que es tracta essencialment és d'una bandera. D'una bandera de compromís en construir una república per les classes populars i per les classes treballadores, que aquest és el camí i el projecte polític de la CUP Crida Constituent. Sense més, restem a la seva disposició per aclarir tots els dubtes que haguem pogut generar i per resoldre totes les preguntes que creguin convenient. Vidal, aquí. Una qüestió sobre el tema de la formació de govern. Has parlat en clau de gènere, però també hi ha l'altra qüestió, que és els possibles nomenaments de com a consellers de persones que estan a la presó. Quin és el posicionament de la CUP en aquest sentit, considerant que està vigent encara el 155 fins que es constitueixi el govern i, per tant, els nomenaments depenen del govern de l'Estat? Doncs el mateix que hem vingut plantejant durant els darrers 5 mesos. No podem fer acció política amb la perspectiva d'allò que farà l'aparell de l'Estat espanyol. I, per tant, si hi ha qui pensava que s'ha de fer en clau restitutiva, i nosaltres ho respectem, no són els que estem conformant el govern, però ho respectem, ens semblaria que és una renúncia més que no es fes efectiva o no es fes efectiu aquest nomenament. Segona part, el que ens preocupa no és tant, com hem dit també d'una manera molt cansina fins i tot els darrers mesos, el nom, sinó el què. Clar que els noms ens expressava gènere, però també volem manifestar que el que estem pendent és d'un govern que faci polítiques progressistes, d'unes polítiques als departaments que siguin en favor de les classes populars. I, per tant, important que en cap cas sigui l'aparell de l'Estat espanyol qui determini qui ha de ser conseller o consellera, important, encara més, quines polítiques faran. Perquè el que vam veure el ple d'ahir va ser una descripció tan genèrica que a dia d'avui des de la CUP Crida Constituent, i pensem que hauria de ser un anàlisi compartit pel conjunt de forces polítiques, no saben què vindran a fer en quant a eix de polítiques socials, per exemple. Avui els Mossos han detingut un altre membre dels CDRs per les protestes de Lleida. Ens agradaria saber quina visió teniu de com s'han de gestionar la policia catalana de cara al vostre pas a l'oposició en aquesta legislatura que comença. Doncs em disculpareu perquè, evidentment, nosaltres sempre volem fer aquest reconeixement als companys i les companyes que estan lluitant. Avui, ahir, fins i tot, Carla Riera ho va fer la seva intervenció, pràcticament uns minuts després que s'havien donat les detencions. Per desgràcia, nosaltres ja vam anunciar fa unes setmanes que això, el que va ser la primera actuació contra el CDR, no seria un fet aïllat,
i avui ho vam patir i ho tornem a patir avui, i el que venim plantejant és, d'una manera molt clara, que el model policial que havia adoptat la Generalitat de Catalunya venia a ser una reproducció, netejant una miqueta la cara, al que eren models policials clàssics. Nosaltres optem, evidentment, per un model que no sigui repressiu, sinó que sigui intervenció mínima, que les polítiques socials són les que donin resposta i no pas els Mossos d'Esquadra, i el que hem patit els darrers mesos no únicament és que s'hagi girat en aquest tipus de policia de mínima intervenció, sinó que cada vegada els Mossos d'Esquadra han adoptat un paper més repressiu. Més repressiu, ho volem destacar. No únicament per les detencions, sinó perquè hem conegut durant les darreres hores tot un seguit d'actuacions on s'està cridant específicament a companys i companyes que han participat en accions absolutament pacífiques i que el que anuncia és una nova etapa repressiva que l'executa aquí els Mossos d'Esquadra, però que té uns responsables polítics i judicials a l'aparell de l'Estat espanyol. Jo tenia una pregunta. En la roda de premsa Puigdemont ha dit que el govern no té per què durar 5 mesos i que inclús podria arribar a durar 4 anys. Voldria saber vosaltres què en penseu, de si creieu que la legislatura podria durar. Doncs mirin, depèn. Si el que anem és a avançar nacionalment i socialment, ja voldrien que hi hagués 4 anys de legislatura, que tinguéssim temps per anar avançant i que aquests 4 anys fossin el de l'efectivitat, construcció de la República Catalana i d'avançar en drets socials. Això sí, si el que veiem és que des del govern de la Generalitat de Catalunya, el pròxim govern que tindrem en qüestió d'hores, el que es ve a fer és autonomisme, i el que es ve a fer és consolidar un model neoliberal, doncs ens preocuparà no gaire que estiguem davant d'una legislatura de mesos. Vindrà determinat per això. Si és per avançar, estarem encantats i encantades de que sigui de 4 anys i que en la finalització dels 4 anys ja tinguem República Catalana. Si és per gestionar l'autonomia amb caràcter neoliberal, doncs no ens preocupa gaire que sigui una qüestió de mesos. Una última en català, si us sembla. De castellà. Sobre el discurs de... Perdó, sobre els articles i els tuits de Torra, ara tenim un nou element, que és el comunicat de sos racisme que condemna, no? El llenguatge que ha fet servir el candidat. Algun element a afegir respecte al que ja vau deixar d'entreveure en el discurs d'ahir? Nosaltres ho hem explicat moltes vegades. I ho expliquem moltes vegades que la CUP, en primer lloc, no és una organització nacionalista. És una organització independentista. Que dins de la CUP i en les polítiques de la CUP no hi cap expressió de xovinisme. Nosaltres no li donarem mai un tractament diferenciat a ningú que visqui en aquest país. Per nosaltres, tothom que hi viu en aquest país, que lluita per aquest país i que es vol sentir català i catalana, és català o catalana. Això és una qüestió principista. Per cert, sense la necessitat que estigui treballant, com va dir Pujol, perquè per desgràcia bona part de la nostra població se li nega el dret al treball. Per tant, català i catalana no és aquell que viu i treballa, sinó simplement aquell que viu, que vol lluitar pel seu país, que es vol reconèixer i que és sent català i catalana. I per tant, un tractament que sigui diferenciat per qüestió d'origen, per qüestió de situació socioeconòmica, per qüestió de lloc on vas néixer o on vas créixer, per qüestió de llengua, el rebutgem absolutament. Això sí, en aquest context el que volem destacar també és la política hipòcrita del Partit Popular. Hem vist en els darrers anys el seu actual portaveu aquí al Parlament, el senyor García Albiol, tal com perseguia a col·lectius per una qüestió d'origen, no cal que faci referència al que estic parlant, perquè és reconegut pel conjunt del país, i hipòcrita també per part de Ciudadanos, que estigui parlant i tatxant de filofeixista al senyor Torra, quan ells, Ciudadanos, ha tingut, i ho diem així, a la seva candidatura a les eleccions municipals del 2015, 15 candidats i candidates que eren militants, uns anys enrere, d'organitzacions d'extrema dreta i feixistes. Per tant, que ara es vulgui atiar d'una manera confusa el feixisme, situant-lo en el senyor Torres, per organitzacions, el Partit Popular, que per cert té el seu origen en 7 ministres franquistes. Aliança Popular la va fundar 7 ministres franquistes. I Ciudadanos, que ha portat a les seves candidatures a militants de l'extrema dreta i feixista, ens sembla hipòcrita. Això no treu, evidentment, que nosaltres denunciem absolutament qualsevol expressió, vingui d'on vingui i vingui de qui vingui, que impliqui mínim xovinisme i un tractament diferencial
a qualsevol persona pel seu origen, per la seva nacionalitat o per a qualsevol altre tret d'identitat. Sí, jo volia preguntar com valores la reunió entre el PSOE i el PP, entre Rajoy i Sánchez, i l'amenaça de tornar a aplicar l'article 155. Mirin, en la valoració de la reunió, com nosaltres, i em perdonaran, no hem estat, és difícil valorar-la, el que sí que diem és que avui hem conegut que existia un grup de WhatsApp, i voldríem que això es desmentís, format per el Partit Popular, el seu màxim representant, per la màxim representant de Ciudadanos i pel màxim representant del PSC, a fi i efecte de que el que ells van denominar seny, que es va transformar en repressió. I per tant, qualsevol actuació que doni lloc a un manteniment del 155, nosaltres la denunciarem obertament com a qualsevol acte d'actuació coordinada i repressiva del Partit Popular i el Partit Socialista. No hem participat d'aquesta reunió, però sembla que és prou conegut el compromís del Partit Socialista en l'aplicació del 155 pel seu pas en el Senat i fins i tot en el desenvolupament posterior. Sí, ¿puede hacer una valoración en castellano de la rueda de prensa conjunta? La podemos hacer. La podemos hacer. De hecho, siempre que nos la piden, la hacemos. Y lo primero que muchas veces hacemos es ese abrazo fraternal a los pueblos del Estado español y, por supuesto, a aquellos y aquellas que tienen como lengua vehicular, no únicamente en el Estado español, sino aquí, en los países catalanes, más allá de que nuestra lengua nacional sea el catalán y el occitano, la lengua castellana. Sobre la rueda de prensa que hace unos minutos han realizado, por una parte, el presidente Puigdemont y, por otra parte, el presidente investido Torra, lo primero que queríamos destacar era el hecho de que se ha puesto como centralidad y como principal objetivo el diálogo con el Estado español. Y nosotros y nosotras, desde la cúpula constituyente, decimos no es nuestro principal objetivo y no debiese ser el principal objetivo del futuro gobierno de la Generalitat de Cataluña. El principal objetivo del gobierno de la Generalitat de Cataluña debe ser el ejercicio del derecho de autodeterminación. De una manera muy clara decimos que siempre estaremos dispuestos a dispuestas al diálogo, pero quien ha negado el diálogo a Cataluña ha sido el gobierno del Estado español. Quien nos ha respuesto simplemente con represión ha sido el gobierno del Estado español. Y quien, por otro lado, nunca tendrá en el diálogo el reconocimiento al derecho a la autodeterminación es el Estado español. También hemos querido destacar el esfuerzo titánico que ha realizado el señor Torra en situarse en su simpatía con el espacio político y económico que significa la Unión Europea, que desde la cúpula constituyente no compartimos, pero que además le queremos recordar que entendemos que no ha hecho el mínimo esfuerzo para defender los derechos democráticos del pueblo de Cataluña. Lo hemos visto durante los últimos meses como la Unión Europea callaba y no se manifestaba de manera contundente, ni tan siquiera con la represión, pero por supuesto silenciada, planteándolo como una cuestión interna del Estado español, un derecho tan fundamental como el derecho de la autodeterminación. Ante eso, nosotros lo que decimos, nosotros y nosotras, es que la solución no la encontraremos en Europa, sino que la encontraremos en el pueblo autoorganizado. Y queremos recordar, cuando hablamos de autoorganización, de lo que significó, hoy es 15M, el movimiento 15M como un movimiento asambleario, participativo, democrático y crítico con la sociedad en la cual vivíamos. Se ha utilizado una expresión catalana, la pelota en su tejado, del Estado español, que también queremos destacar y reflexionar sobre la misma. Para nosotros y para nosotras ahora mismo el momento no es de que la pelota está en el tejado del Estado español, y si hablásemos en términos futbolísticos, que no sabemos si se hacía en ese sentido, lo que queremos dejar claro que para nosotros lo importante y para nosotras es que sea el pueblo de Cataluña quien determine sus reglas de juego y quien determine el campo de juego. Insistimos, más allá de la rueda de prensa, tendremos también conformación de gobierno en las próximas horas. Queremos que sea un gobierno que desarrolle políticas sociales y queremos ya también denunciar y enseñar tarjeta roja, levantar la bandera roja, cuando todavía no ha habido compromisos de políticas sociales y que, mientras ayer se estaba hablando de República Feminista, hoy nos encontramos toda una serie de nombres donde la mayoría son hombres y, por tanto, no mujeres, y donde la mayoría, evidentemente, van a expresar no una construcción de República Catalana, sino lo que van a expresar es el mantenimiento de una autonomía en régimen de patriarcado.
Sí, en la solicitud de valoración que se nos realiza en relación a si la legislatura debe ser una legislatura de 6 meses, debe ser una legislatura de 4 años. Desde la CUP nosotras no le damos tanta importancia si es de 6 meses o de 4 años, sino que lo situamos en un contexto de ¿para qué? Si la legislatura es para gestionar una autonomía en términos neoliberales, nos va a dar absolutamente igual que se acabe en 6 meses. Nos da igual. Pero si por otro lado viésemos que hay una voluntad política de construcción de la república, construcción de una república que signifique ganar derechos sociales, pero hacer efectiva sobre todo la república y lo que significa el derecho a autodeterminación, pues nos parecerá perfecto que pueda durar 4 años y que en la finalización de esos 4 años tengamos construida en sus términos iniciales la república, hayamos hecho el proceso constituyente, hayamos hecho una primera etapa de la constitución catalana y que finalice evidentemente con un referéndum de ratificación de la república catalana, eso sí, no en términos clásicos de sino, sino en un procedimiento participativo de república catalana, proceso constituent, constitución catalana y mecanismos diferentes, no los sometidos a clásicos, por ejemplo, en el régimen de 78, para un sí o un no un texto, sino con participación del conjunto del pueblo de Cataluña. Quería preguntar también, no sé si podemos hacer referencia otra vez a que de la rueda de prensa de esta tarde les preocupaba que se haya hecho mención por parte del presidente Puigdemont de que la intención es de desescalar. No están de acuerdo, ¿no? De alguna manera hay que restituir y también ejercer el derecho a la autodeterminación. Y por otra parte, ¿qué valoración hacen del acuerdo de momento entre Partido Popular y PSOE? A cuenta de que bueno, se podría mantener el 155 si se creyera oportuno. Gracias. Sobre la cuestión de desescalar, evidentemente nosotros y nosotras tenemos una visión absolutamente crítica por lo que ello viene a significar. Nadie primero tiene legitimidad para renunciar a lo que fue una expresión de todo un pueblo el 1 de octubre. Y nos preocupa que en la primera rueda de prensa prácticamente que va a hacer el nuevo presidente en la Generalitat de Cataluña se fije en la centralidad ese desescalar, que significa una primera renuncia a avanzar en la construcción de la República, pero sobre todo una primera renuncia a algo de lo cual no es titular, ni tan siquiera el gobierno de la Generalitat de Cataluña, sino el conjunto del pueblo de Cataluña que lo expresó a través del referéndum de la autodeterminación. Por tanto, una visión absolutamente crítica y en las líneas que expresábamos las últimas 72 horas en todo el proceso de investidura parlamentaria, evidentemente, si estas van a ser las políticas, nos van a encontrar, como lo están viendo, con una fuerte y crítica oposición. Y respecto a los acuerdos que pueda tener el Partido Socialista y el Partido Popular, ya les hemos dicho antes que nosotros no estábamos en esa reunión y estamos en todo caso a lo que se ha hecho público y en los términos que se ha manifestado, consideramos que ya habíamos anunciado desde la CUP Crida Constituent hace tiempo que el 155 no se tenía por qué acabar con la conformación de un nuevo gobierno. Pero también decimos que las políticas de intervención sobre la Generalitat de Cataluña no se han dado solo en el 155. Tenemos lo que significa el FLA, por un lado. Tenemos también la intervención económica a las finanzas de la Generalitat que se da desde septiembre del 2017. Y por otro lado, y no menos importante, una actuación represiva que no es desde el gobierno del Estado español o de las instituciones representativas del Estado español, sino de otra expresión del aparato del Estado, como son los tribunales. Por un lado, aparato judicial, la macrocausa que significa lo que estamos viviendo a través del Tribunal Supremo, y por otro lado, la intervención del Tribunal Constitucional cuando se cree conveniente, determinando quién puede o no puede ser el presidente de la Generalitat de Cataluña y con otras actuaciones que venimos sufriendo en relación en cuanto a la capacidad de autodeterminación mínima legislativa de esta Cámara, que es el Parlament de Cataluña, y con la suspensión y anulación de más de una cuarentena de leyes o de normativas aprobadas por este Parlament de Cataluña. Por lo tanto, nuestro total rechazo a esos acuerdos que puedan tener el Partido Popular y el Partido Socialista, pero también dejar muy claro que es algo que desde la CUP Crida Constituent ya veníamos anunciando en los últimos meses. Bueno, sí, y también bueno, hacer referencia un poco a la posición en cuanto a tweets y escritos supuestamente de contenido xenófobo que habría escrito el actual presidente. En primer lugar, lo que queremos destacar es que la CUP no es una organización nacionalista. No es, nunca lo ha sido. Es una organización independentista, republicana. Y como organización republicana, evidentemente, está absolutamente impregnada de unos valores, en primer lugar, democráticos, pero en nuestro caso también socialistas. Y por lo tanto, nunca le vamos a dar un trato diferenciado a nadie
por el lugar donde haya nacido. Desde la CUP Crida Constituent decimos que es catalán y catalana el que vive simplemente Cataluña, no hace falta que trabaje. Ya nos gustaría que todo el mundo pudiese trabajar, pero con la realidad del sistema capitalista que se le niega el derecho a trabajo a buena parte de nuestra población, simplemente vivir en Cataluña, luchar por Cataluña, quererse sentir catalán y catalana, para nosotros es suficiente para ser catalán o catalana. Total rechazo a cualquier expresión de chauvinismo, ya sea de chauvinismo que se quiera impregnar con catalanismo, para nosotros eso nunca será catalanismo, o ya sea también de chauvinismo que tiene origen en el aparato del Estado español, en el Partido Popular y Ciudadanos. Queremos denunciar, eso sí, la hipocresía del Partido Popular y Ciudadanos. Partido Popular, fundado por 7 ministros franquistas, que ahora hablen de fascismo, no parece hipocresía, y Ciudadanos, que tuvo en el año 2015 en las candidaturas municipales hasta 15 candidatos y candidatas que tenían origen en las organizaciones de extrema derecha y fascistas, que ahora hablen de esa manera tan difusa de fascismo y que incluso banalizan lo que fue auténticamente el fascismo. Y por otro lado también queremos destacar otra cosa. La CUP Crida Constituent tampoco no va a hacer un mayor reconocimiento a quien vino de fuera. Muchos compañeros y compañeras de la CUP Crida Constituent, como la mayoría del país, tenemos nuestros orígenes fuera de Cataluña, pero esa es una propia naturaleza de Cataluña. Por lo tanto, no hacemos mejores ni a los que llevan generaciones y generaciones en Cataluña, pero tampoco queremos hacer mejores a los que vienen de fuera de Cataluña. Nos parece que, por un lado, vamos a encontrar expresiones clásicas de chauvinismo, pero por otro lado empezamos también a encontrar expresiones nuevas de lo que fue el lerrusismo en Cataluña. Un odio a lo catalán, una negación de lo catalán y un poner en valor más lo que tiene un origen fuera de Cataluña que lo que es catalán. Para nosotros también lo que tiene origen fuera de Cataluña y se expresa en Cataluña es catalán. Por lo tanto, denunciar tanto el chauvinismo que quiera maquillarse con una realidad de catalanismo como del chauvinismo que quiera expresarse con una realidad neolerrusista. Y, por supuesto, denuncian también la hipocresía de fuerzas que tienen su origen en el fascismo, como es el Partido Popular, Alianza Popular, formada por 7 ministros o ministros franquistas, y la hipocresía de Ciudadanos, que no ha tenido ningún problema para tener candidatos y candidatas de origen fascista y de origen de extrema derecha en sus candidaturas. Gracias. Que acaben. Gracias. Buena tarde.